El Consell de l'Institut Odontològic Mediterrani. Abans de realitzar qualsevol tractament, dediquem un temps a parlar amb la persona que anem a atendre. Tenim molt clar que no només tractem una boca. Feu-me les vostres preguntes, transmeteu-me les vostres expectatives. Volem arribar a establir una relació de confiança mútua amb el nostre pacient. Estem a l'Avinguda Constitució, número 49, de Sant Andreu de la Barca. Iniciativa per Catalunya vs Esquerra Unida i Alternativa de Sant Andreu de la Barca han convidat a tothom que ha volgut assistir aquest matí a les Escoles Velles a la presentació i discussió de l'esborrany del programa electoral municipal. Cesca Muñoz i Víctor Manuel Gómez, cap de llista de les dues formacions, han exposat aquest esborrany durant el matí i els assistents han pogut fer les aportacions i els suggeriments que han cregut oportú pel programa final. Suggeriments i aportacions que seran discutits per la seva possible incorporació al programa definitiu. 10 punts principals són els que hem pogut llegir aquest matí en l'esborrany del programa electoral. Ciutat sostenible i neta. Som ciutadania, no clients. Són drets, no mercaderies. Serveis socials solidaris. Foment de l'ocupació. Transparència. Educació. Esport. Urbanisme. Transport i mobilitat. Tothom s'ha de poder moure. I per finalitzar, medi ambient. Es preveu que el programa definitiu estigui enllestit la propera setmana. Des de la coalició d'Iniciativa per Catalunya vs Esquerra Unida i Alternativa han volgut que les aportacions dels ciutadans, no només avui, sinó en les carpes informatives que han anat instal·lant durant les darreres setmanes, fossin una clau principal per a l'elaboració del programa definitiu de les properes eleccions municipals del 24 de maig.